Menorca té uns valors culturals i patrimonials reconeguts per tothom. Per això, sempre hem fet feina per preservar-los, conservar-los i oferir-los a la gent perquè ens ompli de vida. D'això n'és un bon exemple Can Saura, un espai recuperat per la cultura. La fusió d'activitats culturals vives en les exposicions d'història i sobre la realitat menorquines faran de Can Saura el centre neuràlgic de la cultura a Ciutadella. La cultura de Menorca és un dels eixos principals que ens permet promocionar l'illa més enllà del sol i platja. La cultura de Menorca forma part del model d'illa que volem, per això la protegim. Ciutadella sempre ha tingut un potencial en el món cultural que li ha permès posar el poble en el punt de mira. Aquest gran valor immaterial es mereix el suport de totes les institucions. La cultura ens fa lliures i ens fa créixer com a persones. Han reobert el Teatre Municipal d'Esborn, un espai emblemàtic i vital de la nostra ciutat que han recuperat per tot el poble i que l'han d'omplir de cultura i creativitat. Seguim apostant per la cultura a Ciutadella, la cultura de Menorca.